Hola, benvingut i benvinguda al canal de Catalans per a Crist. Ens encantaria que poguessis comentar aquest devocional. Què en penses? Què t'ha semblat? Què et diu el Senyor? Qualsevol cosa que consideris. Nosaltres estem encantats de poder interactuar amb tu. Moltes gràcies. Avui vinc a compartir amb tu 2 versets. I els 2 els trobem al llibre de Gènesis, un en el capítol 20 i l'altre al capítol 26. El del capítol 20 és el verset 2 i diu així: la paraula de Déu. Com que Abraham deia de la seva dona Sara, és la meva germana, Abimelec, rei de Gerar, la feu anar a buscar i se la va quedar. I l'altre és el verset 7 del capítol 26 i diu així la paraula de Déu. Com que els homes del lloc li feien preguntes sobre la seva dona, va dir: és la meva germana, perquè tenia por de dir: és la meva dona. No fos cas que el matessin per causa de la seva dona, ja que era molt bonica. Què hi ha d'idèntic en aquests 2 versets que avui he compartit amb tu? Pare i fill actuen de la mateixa manera. Abraham va tenir por que a causa de la bellesa de Sara el matessin per casar-se amb ella. I molts anys després, el seu fill Isaac repeteix el mateix i al mateix lloc. Diu la paraula de Déu que Isaac va dir que Rebeca, la seva esposa, era la seva germana, pel mateix temor que Abraham en el seu dia. Quina grandesa que té la paraula de Déu. Amb un efecte mirall ens ensenya el que en psicologia s'anomena transmissió intergeneracional. I això és que, d'una manera subtil, en moltes ocasions, es projecten totes les emocions i vivències positives i negatives en els fills i filles, com si fos quelcom natural a l'hora de perpetuar la descendència. Increïble. Però, què ens vol ensenyar avui la paraula de Déu? Déu és qui hauria de formar-nos com a futurs adults. Déu és qui hauria d'ajudar els pares en la cura dels fills i Déu és qui ens dona tots i cadascun dels recursos per evitar carregar amb pesos innecessaris als fills i filles, ja que aquests mateixos indudablement tindran, i així ha de ser per altra banda, les seves pròpies experiències. Intencionadament ens porta un verset que parla sobre l'educació dels fills, aquesta ensenyança d'avui, que trobem a Deuteronomi capítol 6, versículos 6 i 7, on se'ns insta a ensenyar i repetir les paraules de veritat als fills. Però abans ens recorda la importància que aquestes mateixes paraules estiguin sobre el nostre cor, com el primordial i més important. Vulguem o no vulguem, la transmissió abans esmentada passarà. Però que bo que sigui Déu qui modeli a través dels pares aquells futurs adults, perquè d'una manera sana heretin el millor dels seus progenitors i guiats per Déu acabin sent la millor versió d'ells mateixos. I tu i jo, què estem transmetent avui als qui ens envolten? Si aquest vídeo t'ha agradat, et demanem que li donguis un m'agrada, que et subscriguis al canal si encara no ho has fet i que comparteixis aquests vídeos per tal de poder arribar a moltes altres persones que ho necessitin. Ajuda'ns a expandir tot l'Evangeli del Senyor. Moltes gràcies. Que tinguis un dia molt beneït.